Bon dia a tothom. Avui som a dilluns 18 d'abril. Avui no sé si és Pasqua o Quaresma o alguna història d'aquestes. Però tinc festa a la feina i ahir, clar, com que estava també tot tancat, no vaig poder comprar menjar. Llavors, avui tocarà comprar perquè, segons tinc entès, alguns súpers estan oberts. Perquè necessito menjar. D'altra banda, també volia anar al metge perquè estic començant a veure puntets negres a la vista i m'estic preocupant. També comentar que tinc com una mena de mal de cap i bé, obligat a sortir fora perquè dic, clar, és el meu dia lliure, hauré de sortir fora, no? Perquè ja em vaig quedar a casa pràcticament ahir tot el dia. Tocarà una miqueta de vitamina D del sol perquè s'agraeix quan surt aquí el sol aquí a Anglaterra, no he de mentir. Aviam. Ja he tornat a casa. Em segueix fent mal al cap. És aquesta sensació de que entro a la botiga, sento una miqueta la música i ja m'està fent mal al cap. Llavors he dit, bueno, vaig a casa i faig una truita de patates, aviam si se'm passa la tonteria. I la faré amb una miqueta de ceba, tot i que jo sé que en origen es fa sense, però com que aquí a Anglaterra les patates no tenen cap mena de gust, sento que ho necessita, que la recepta ho necessita. D'altra banda, també faré allioli amb la mini pimer, com m'ha ensenyat la meva mare, aviam què tal. Bueno, les patates ja estan talladetes, ja al forn, cuinant-se, i em posaré a fer a l'allioli. Mare meva, em fa por, perquè aquí també els alls tenen gust a res. Mama! Oh, mama!
malament, o sigui... L'hora de la veritat. Clar, si m'acabo de treure del foc encara estarà una miqueta... La voy a deixar que refredés un xic. No luce nada mal, no. Les meves 3 coses preferides en el món: pa torrat amb tomàquet, truita de patates i allioli. Dia de Pasqua perfecte. M'acabo de despertar d'una migdiada. La truita m'ha donat molta son. Bueno, només ha sigut mitja horeta. Ai, com ho necessitava. Tu, he de doblegar la roba perquè pensava que es doblegaria sola d'alguna forma i... De la mateixa manera que es crea la pila de roba bruta, hi ha una pila de roba neta per plegar. I passen els dies i segueix allí. Bueno,